molta empenta d'aquest sol concepte, la llibertat. Moltes gràcies per ser aquí i endavant els poetes. Confessió. Ho confés. De vegades algun llibre m'ha deixat embarassada. Fastigi. Les paraules no són de ningú i són per cuinar-les en cru o per sentir-les bullir dins les venes ocultes, descompassadament virtuals. M'enteranyint en elles fent malabars de llàgrimes o esperances, fent equilibris dins laberints fonètics que muden els diamants sanguinis del meu líquid ancestral. De tots o de ningú, són lliures els mots, d'una llibertat d'estel filada que sostinc amb el desfici la por de perdre el fil i que siguin ells els que em vulguin colonitzar sense treva, en espirals deures i penombres. Ballo amb vosaltres i nedo, m'impregno dúctilment, fent tombarelles. Soc jo l'estel superb que creu dur les brides en un boirós conjur silent de malics teatrals. És simplement aquesta inèrcia de dir, de fer, de creure, de ser, el que m'empeny a continuar malgrat les cordes fluixes? O són els altres com tu, i com tu, o com tu, els que m'habitau amb aquesta dansa anàrquica i volàtil d'abstractes concerts. Llegint he retrobat, en qualque control remot de qualque entranya somorta, el taler per tornar-me a cosir, per afegir colors nous rere cada nus i continuar teixint com qui respira bocins animals. Les paraules no són de ningú i tanmateix són totes nostres. Paraula d'infant. Jo no voldré morir-me mai, me diu un dia qualsevol de camí a l'escola. I tu? No tries viure com sempre, per sempre com jo? Així podrem estar junts. Niu, llet. Romania el pou paradoxal de la criança. Servava l'aigua que permetia créixer les primaveres, covant el niu, creant el jaç lactant de tots els futurs per viure. Es veia tanta llum allà fora. Narval, els meus fills. Proverbi esquimal que diu no sabràs qui és el teu amic fins que es trenqui el gel. El narval és un mamífer marí, el que se submergeix a majors profunditats de l'Àrtic. Té aquí un gran ullal per rompre el gel. I a vegades els tiets en algun moment m'han dit que tenen por dels monstres. Jo els volia dir que no existeixen els monstres, però no vaig poder. Així que no tots els monstres fan por,
N'hi ha que somriuen tant que les seves comissures t'absorbeixen el sud. També n'hi ha que duen cua i et van espantant les mosques fent-te creure que et fan un favor. O em trobaràs en corbata, bata, texans de marca que voldran comprar-te de tot, fins i tot el pensament. Però cap d'ells és nudista. El darrer detesten els nudistes perquè ells, rere els somriures, les cues o les corbates, encara hi duen capes i clapes de plom i ceba. I d'espoarcer els hi faria vessar masses llàgrimes. Han sentit a dir que si poses la ceba al congelador ja no fa plorar. Per això, a més dels falsos riures, les altives cues o les asfixiants corbates, rere els folres metàl·lics i vegetals congelen els seus destins i glacen les estacions internes, afavorint un microclima ideal pels deserts desemparats del glaç. Poden néixer nous inicis dins d'un monstre. Es pot batre i fondre la maldat com es fonen abatuts els pols. Per si de cas, sigues prudent. Si te'n trobes un, mira'l als ulls del pit. I si el descobreixes, que no és fàcil, sobretot, per molt que somrigui, per moltes coses que et compri, per molt que t'espanti les mosques, no li brindis al sud, ni al nord, ni l'est, ni l'oest, ni res que et desorienti. No li brindis la brúixola del teu criteri. O bé planta-li cara, o bé ignora'l. Has de saber que en el fons els monstres tenen por. Ens tenen molta i molta por. Finestrejant. Dona, ets ja complexa. No t'acomplexis més. Oda a les dones. Les dones més silencioses han provocat terratrèmols, amb les orelles molsoses i amb les taques dels miralls. Les dones més oblidades s'han sembrat dins les esquerdes de l'odi i de la venjança, fent l'enemic company. Elles han vessat els trossos de l'abús que no s'oblida, han cicatritzat ferides amb el seu esguard més clar. Elles han gestat sortides on la mort se'ns acostava, tenint cura de la vida fins al seu darrer esgarrap. Alcem, dones, doncs, la veu. És moment de ser valentes. El camí l'hem fet a peu, descalces i a les palpentes. Ara és hora de sorgir, de trencar tan llarg silenci, que se senti el nostre crit. No estem soles, ens tenim. Visca la sororitat, ajudar-se entre femelles, amb el cor i de veritat, amb el coll i les mamelles. Jo també. Mestre, feia 1000 anys o uns segons que no ens vèiem. Avui els nostres cossos s'han creuat, granats d'indiferència, just al portal del centre educatiu on succeí tot. L'onada incontrolable ha obert la quilma intemporal de les cicatrius infectes. Jo tenia poc més de 15 anys. M'agradava escriure, sobretot poemes. És bona punyetera, em va dir vostè. I a cada assignatura li robava una escletxa perquè brollessin nous versos i poder veure'ls brillar després en el blau retinós de tanta saviesa acumulada. Ets bona punyetera, ets bona, ets verge.
al despatx. Es tenia de totes les decepcions possibles, amb dolors als somriures i llet condensada en ment cruel, per sempre més brillant ampolles. El cercava pel vers, no per un pervers conjur doctorat que m'anul·lés al centre i m'anul·lés al ventre. Només tenia 15 anys i tenia les tendres branques atzaroses, tots els demàs del món, tot l'amor del planeta. I ara que el torno a trobar, 1000 anys, uns segons més tard, caiguda l'adolescència al llarg a indrets inhòspits. Caiguda la innocència al llarg dels sotracs, perduda l'adolescència en drets inhòspits. Intento sanar del tot el pòsit estigmàtic que em vau brindar, sense rancúnia. M'estripo, maldestre, d'escèptiques viscositats, d'ànima masegada. Abraça l'arbre. Abraça l'arbre. El sotabosc és l'entranya que amara els vells ancestres. Les esmolades fulles són l'aire que ens donarà alè sense esperar resposta. Els seus residus caducs són l'aduc que alimentarà el fruit de noves esperances. Abraça el roure, el pi, suastre i el caquier, l'om, la mimosa, el saüc, el llimoner, l'alzina, el bedoll, el pollancre, el lledoner, el faig, l'olivera, la prunera, el codonyer, la morera, el cedre, la figuera i el llorer. Abraça'ls, inspira, expira, alena i reviu el dúctil revenir de les promeses mai dites. Abraça l'arbre. Potser no ho saps, però t'estima de franc. Aquest poema es diu Carpe Diem i està encapçalat amb una cita de Pere IV que diu: res no és nou, res no mor, tot és ahir. Aquest instant de nèctar que ara embressa, en debades muda pell i pelatge, eixamplant la bassa per convertir-la en cap de fibló, en branca d'atzar, en començar de zero, abocada a una inèrcia finestral de remar i reconstruir, tot i les temences. Quedaran, esfumant-se com guspires, les petites coses. De bat a bat s'obriran els núvols i fins i tot pel més obtús serà bella la posta. I restaran, fent solcs dins el subsol escardat de les neurones, bocins de por o de boig envasats al buit. Les engrunes germinaran arrels i brots inevitables i quan sigui tard haurem d'admetre humils que res no és nou, res no mor, tot és ahir. Submergim-nos idò dins el combat, dins el tot, engolint estels banyats i esgarrapant fins a l'últim calfred de l'utopia. Endinsem-nos serens, assaborim-ho, ja que el temps no és més que una nova i blanca oportunitat. Moltes gràcies.